És un plaer estar avui aquí en aquest acte de lliurament de la quarta ja edició dels Premis IL3UB Joan Maria Malapeira i Francesc Satacana a la innovació en formació contínua de títols propis 2022. Uns premis en els quals es valoren no només els projectes en si mateixos, sinó que tinguin una aplicació pràctica, que siguin aplicables amb una experiència real i que hi hagi evidències efectives de que s'està traslladant amb una determinada realitat. Des de Zigurat Institute of Technology ens hem presentat amb el projecte Faculty Board Center, que és un ecosistema d'innovació contínua per tal d'assolir l'excel·lència acadèmica. Per això hem desenvolupat aquesta iniciativa, que el que permet als professors és no només ser experts en el seu camp, sinó que també puguin desenvolupar competències directament relacionades amb la pedagogia i amb ser uns mentors i facilitadors acadèmics de màxim nivell. Per nosaltres, rebre aquest premi suposa un incentiu a seguir treballant per desenvolupar la nostra missió de transformar el sector de l'educació superior online i el sector de la construcció específicament. El nostre projecte consisteix en sortir de l'aula, a treure els estudiants de la seva zona de confort per portar-los a treballar directament sobre les necessitats reals i els reptes d'un territori, com és el cas del municipi de Centelles, en el qual els nostres estudiants, dintre del context del treball de postgrau, van fer una diagnosi de les necessitats que tenia aquest territori, tant a nivell de sostenibilitat i ambientals com a nivell de comunitat i de societat en conjunt, per oferir-los una diagnosi seguida d'unes propostes d'intervenció i millora de tots els reptes enfocades amb els ODS i al mateix temps unes propostes de comunicació ambiental que podien ajudar a donar sortida a aquests reptes. Este ACCESI es un reconocimiento al trabajo conjunto, al trabajo en equipo y también a saber adaptarse a los nuevos tiempos, actualizar los contenidos y proponer elementos innovadores. Aquest projecte consisteix en un diploma de postgrau que es titula Autisme, Diagnòstic i Intervenció. I el que hem portat a terme al llarg de pràcticament dues dècades és actualitzar, donar formació en tot el que té a veure amb la comprensió d'una condició de vegades no gaire ben coneguda com és l'autisme. Donem eines, estratègies per la seva detecció precoç, per el diagnòstic clínic i sobretot també per com acompanyar, intervenir, donar suport a les persones amb autisme al llarg de tot el cicle vital. Rebre aquest premi és un reconeixement preciós, un esforç continuat per donar una formació de molta qualitat i sobretot amb una forta transferència dels coneixements en els àmbits en els quals les persones amb autisme necessiten ser ajudades i ateses. És una gran satisfacció i estic molt agraïda a la Universitat de Barcelona. Per què el guardó Impuls? Aquest és un guardó que es fa per primer cop, que està impulsat pel Vicerrectorat de Política Acadèmica i per l'Agència de Postgrau. És un reconeixement, un reconeixement, un agraïment i sobretot posar en valor la figura dels directors de títols propis en aquesta casa i del seu equip docent. Molts de vosaltres porteu 30 anys picant pedra contra moltes adversitats burocràtiques del sistema, i tots en som coneixedors, però tot i així heu fet una contribució acadèmica, una transferència de coneixement, un retorn econòmic, també un intangible que és molt difícil de quantificar, que és el retorn social que heu fet tots vosaltres. El dia d'avui és un espai que dediquem a fer un exercici de memòria i un exercici de reconeixement, perquè el nostre ofici es basa en transformar. Aquestes persones que discretament han recollit aquest guardó són la història de la nostra casa. Són part del múscul que ens caracteritza, són part d'allò que som. La seva feina, la seva voluntat, el seu compromís, les seves ganes fan possible que la Universitat de Barcelona sigui el que és.